Gran imatges i sons des de la Palma en directe. I aquesta és la piràmide de lava que s'ha generat a la costa de Tazacorte des que la colada del volcà Cumbre Vieja ha arribat a la mar. Ara mateix s'han acumulat amb magma fins als 50 metres d'altura. La lava ha tocat l'aigua a mitjanit després de 10 dies d'erupció. La comunitat científica vigila ara l'emissió de gasos potencialment tòxics. Bon dia. En 48 hores han arribat una vintena d'embarcacions amb migrants a les Balears, amb més de 250 persones a bord. Les quatre darreres embarcacions han estat detectades aquesta mateixa matina. Una hauria tocat terra a la platja d'Escopinar, Formentera, una al sud de Mallorca i les altres dues al sud de Cabrera. Els darrers migrants interceptats a Formentera han estat traslladats avui de matí cap a Eivissa, custodiats per agents de la Guàrdia Civil. El port d'Eivissa han coincidit amb el creuer Aida Estela, procedent de Sardenya, que ha participat aquesta matinada a l'albirament i posterior salvament d'una de les embarcacions localitzades a prop de Cabrera. La delegada del govern ha assegurat que s'intentarà mantenir junts els grups familiars. No són separats, però sí que s'ha de comprovar que no ens trobéssim eventualment en un cas d'explotació infantil, per exemple. Per tant, és important que si la família que s'autodenomina com a tal no té possibilitat d'acreditar aquesta condició, se facin les comprovacions pertinents. Mentre se fan aquestes comprovacions, se mantenen d'una forma agrupada, comunitat familiar. La inflació al setembre continua a l'alça. Segons l'IPC avançat, el mes de la tornada a l'escola serà un 4% més car que el mateix mes de l'any passat i el més alt dels darrers 13 anys. Bona part de la culpa d'aquest encariment dels preus és la pujada continuada del preu de la llum. Avui, entre les 9 i les 10 de la nit, se superaran els 200 euros al megawatt hora. Segons els experts, s'ha d'anar alerta amb les ofertes de darrera hora que fan les elèctriques. Les associacions de consumidors recomanen també canviar els hàbits de consum, però recorden que els efectes no els notarem immediatament. Un home de 35 anys ha mort en un accident de trànsit a la carretera de Portinatge, al nord d'Eivissa. La víctima manava una moto quan, segons sembla, un cotxe s'hauria botat un senyal d'estop i hauria enxocat. Les excavadores han esbocat avui de matí aquesta casa a Leó. Ha estat la casa de la família Robles durant 10 anys. Han acatat l'ordre de l'administració, que obligava a tomar l'habitatge perquè havia estat aixecat sense llicència i en un entorn protegit. Però ara no tenen on anar. I un any després de néixer a Cala Pilar, 22 tortugues babaues han nedat per primera vegada a la Mediterrània. Els darrers mesos han crescut i han estat cuidades a diferents aquaris i avui han tornat al seu hàbitat natural. Mira-ho. L'alliberament s'ha produït al Gaierens, a la mateixa costa nord de Ciutadella. Entre els assistents a la posada en llibertat, ho veuen, hi havia un grup d'escolars i els voluntaris que també han participat durant els darrers 12 mesos en la supervivència dels exercicis.